Edu, tu que te vas iniciar recentment en el wingfoil, lo has trobat car, el material? És bona pregunta, perquè clar, quan dius car estem parlant de producte nou. Saps? Avui en dia, com parlàvem de l'evolució, jo me'n recordo també quan vaig els meus inicis amb el kitesurf, el material també canviava molt ràpid. Llavors, les persones que s'estan iniciant es compren el material per iniciar, però de seguida tenen un perfeccionament o volen una taula més donades i no te la twin. Llavors, hi ha molt de mercat de segona mà. I és un mercat de segona mà que té poc ús i normalment és un ús que està ben cuidat, té pocs impactes. Val la pena el material de segona mà? Jo crec que sí, jo crec que dintre dels esports hi ha una part del meu ofici, la meva feina, que em dedico a vendre productes de segona mà i de tots els esports. I veus aquest tipus de material està molt més ben cuidat que un altre tipus de material que es desplaça per terra. Sí, llavors sí que hi ha el hàndicap de l'aigua salada, que ha de tindre un manteniment, ha de tindre un cuidado, però normalment la gent que és de mar ja ho sabem, i és producte en aquest tipus d'esports que evolucionen tan ràpid que es canvia molt ràpid per la teva pròpia evolució de nivell. Llavors vosaltres dos no us vau entendre la primera venda, però es va vendre de seguida a la taula amb una altra persona. Sí. No, sí que és cert que si tiréssim 5 o 6 anys enrere i ara agafessis material, el primer material diries no, però ara has de ser molt fi per veure la diferència. Una persona que s'iniciarà igual de bé amb el material de l'any passat o de fa 2 anys que el d'aquest. Llavors, si té l'opció de poder comprar un material de fa 2 anys o de l'any passat, que com dius tu estarà nou, doncs no ho notarà. De fet, hi ha alguna marca que un any per l'altre potser només canvien els logos. Ara, quan vam tindre la pandèmia, moltes marques, pel fet de no evolucionar, de no treure producte, el que van fer és, durant un any o 2, van mantindre el mateix producte o van canviar només el color. O sigui, que està molt bé de tirar de material de segona mà, perquè el material nou jo sí que trobo que és car. La veritat és que és car, perquè a vegades una cosa dius, hòstia, si això és quasi un sou. Sí, però Joan, al final jo crec que hem de veure què és car, ¿vale? O sigui, algo que fas servir sovint i que et dona un plaer brutal. Sí, això sí. Vull dir, és una inversió. Clar, és que què és car? Què és per tu un vi car? Pues un dirà, pues jo valoro molt el vi i per mi un vi car és de 300 euros l'ampolla. Jo que no bec vi, dic, ostres, pues per mi un vi car és de 10 euros. Llavors és molt relatiu el valor que tu li dones. A més, tens raó amb una cosa, que aquest valor que tu compres, el preu que poses, al final no ho perdràs del tot, perquè ho tornaràs a vendre. I a més, és el que dius, comença a dividir per les vegades que has entrat a l'aigua i dius, pues potser la sessió no em surt encara. Total, si agafo el cotxe i me'n vaig a la neu, he de pagar benzina, he de pagar un hotel, he de pagar tot el material, diu, te surt molt més barat i aquí estàs gaudint simplement entrar a l'aigua, no? O sigui, tot, com dius tu, és relatiu. Lo car és tindre-ho parat. Això, exacte. Llavors, exacte. Si tens clar que navegues, val la pena. I des d'un prisma proveïdor, des d'un prisma més de fabricant, al final són poques quantitats. És això. Són poques quantitats i són difícils de fer. Al final una ala de carbono no és tan fàcil de fer. Una taula de wing, la flotabilitat, les fibres, tot el que porta, els controls de qualitat, els controls mediambientals, tot això s'ha de pagar, les veles s'han de cosir. Doncs és un material de molt de treball manual i poques quantitats. I amb molta competència. Hi ha moltes marques avui en dia que volen treure el producte, llavors hi ha més marques quasi que realment riders. En tot el que és carbono, foils i taules hi ha poc marge. Realment els preus estan vull dir, és car per la vista del client final, però no hi ha un bon marge. Llavors, a veure, quan me refereixo que és car és que dius, vas a comprar una taula i dius, ostres, val tant? Però clar, després, quan fas el pensament, dius, i les vegades has de dividir per les vegades que entraràs a l'aigua. Al final, aquesta taula no la cremaràs, o sigui, acabaràs venent-la, amb la qual trauràs un valor residual, o sigui, al final... És un esport. És una inversió, és un esport car. Això no podem, o sigui, no és com sortir a córrer, a fer exacte, agafes unes bambes i vas a córrer. El que passa que, jo dic, ostres, jo no podria accedir a la Fórmula 1. No, perquè no tinc els diners per... Vale, doncs ja no m'ho plantejo. Doncs depèn de quin poder adquisitiu, potser, escolta'm, no pot entrar, però tenim la sort que el mercat de segona mà està rebentat. Sí, això... o sigui, això és... Per sort i per desgràcia. Per sort i per desgràcia. Per sort el que entra i per desgràcia el que està dins. Quan tu vols vendre alguna cosa, doncs per desgràcia, perquè està molt baix. Però jo, si vull comprar alguna cosa de segona mà, sort per mi, perquè puc trobar de l'any passat
material al 50% més barat del PVP de l'any passat, està superbé, O sigui, Sí. de segona mà hi ha moltes opcions i per qui no té un poder adquisitiu alt o no vol gastar-s'ho en això perquè té altres prioritats, doncs la segona mà és una opció molt bona per començar. Això al final no és un pre. El que vol començar-se, el que vol iniciar, a més és el que hem parlat altres vegades, no et gastis res de moment, ves a un curs, ves a una escola i ho proves. Llavors, amb el preu de l'escola, amb el preu de les hores, t'entra el material i tu no has de fer cap no has de fer cap desemborsament, o sigui, simplement ho proves. Si no t'agrada, però si t'agrada, doncs bueno, ja també tindràs, a més, més idees. Més clar de lo que perquè l'escola t'haurà de dir, doncs mira, t'has de comprar això, això i això. I t'entrarà al mundillo.